a què gravem. Comencem amb l'escalfament de sempre. 3 quarts d'hora per endavant. No te sento, Alba, se talla. Sí, se talla una mica, però... Ah, sí? Doncs abans no hi ha cap problema. Ara bé? Vinga, comencem agafant el material que tinguem. Si tenim goma, goma. Ara no tinc res a mà. Goma sempre tensa. Vaig endavant, enrere. Si no tinc material, sense material. Simplement utilitzem la zona. On pugui, no cal forçar que estem escalfant. Si veig que arriba un punt, un rang de moviment que ens molesta o em fa mal, fora. Acabo el moviment abans que alguna cosa em faci mal. 2. Canvi. Obertures. Obro, tanco. Si no tinc material, obro, tanco. Exactament igual. Vámonos. 4. 6. 8. 10. Perfecto. Vinc aquí, m'estiro, costat, costat. 5, 4, 1 i fora. Segueixo la línia i m'aixeco. Si estic dempeus, segueixo la meva cama i quan arribi més o menys a l'alçada del genoll, m'aixeco. Sí? Inclinació lateral i m'aixeco. 10 a cada costat. Segueixo fent que l'Olga ha desaparegut. Segueixo. Bé, 3 més i canviem. Canvi de costat. Esquena ben recta, m'inclino lateralment i m'aixeco. Intento forçar i inclinar-me lateralment el màxim que pugui. 5. 2. 1. I fora. Estiro braços. 50 cercles endavant amb la calma i 50 enrere. 30, aguanto, 10, 5, 3, 2, 1, descanso una mica. Ara tornarem a fer 50 per enrere, sí? Moc una mica les espatlles, relaxo braços, sí? I tornem 50, estiro braços i vaig enrere. Vinga, va. Fins a... Anem per la meitat. 30. 10, 9, 6, 5, 2, 1 i descanso. Relaxo braços. Vale. Flexiono genoll amunt. Flexiono. Falleu. Amb la calma, estem escalfant menys. Anem a forçar. I anar ràpid. 3, 2,
1, canvio, vaig de dins en fora, sí? Aixeco genoll i marco el dibuix de dins en fora. Si estic dreta, exactament el mateix. Faig 10 amb una cama, 10 amb l'altra. 5, 8, 10 i canvio de cama. El mateix. De dins en fora. Intento marcar el dibuix. I canviem. Si estem fent de dins en fora, de fora en dins. Control el moviment. De fora en dins. Cinc, 4, 3, 1. Canvio, últims 10 per l'altra cama. 3, 9, 10, perfecte. Peus junts, obro, tanco, obro, tanco. I anem a per l'últim, taló punta, sí? Flexió extensió de turmell, taló punta. Conduccions, de dins en fora. De fora en dins. Vale? Després d'això, comencem de veritat, escalfament fet. I ara són, us explico, 7 minuts, 4 exercicis, 10 repeticions de cada exercici. Vale? Jo portaré un ritme normal. Vale? Llavors, si veig que jo vaig molt lenta i avui em sento bé, etc., si en comptes de 10 repeticions faig 12, faig 12. Si faig 15, faig 15. Vale? Si veig que amb el meu ritme no arribo, i són 7 minuts, per tant vull que avui feina una mica de resistència, si veig que no arribo, baixo a 8 repeticions. Si veig que no arribo, baixo. Vale? Per tant, primer exercici. Ara ja tot serà amb el material, vale? Alba, abans de començar aprofito per anar a tombar, perquè si no, no us podré seguir el ritme avui i per estar així. Vale. Gràcies, adeu. Adeu. Primer exercici. Si jo que tinc goma, xafo amb la goma, vale? Vaig a buscar la goma a l'alçada dels turmells i l'exercici comença aquí. M'inclino endavant o enrere i flexiono colzes i torno endavant. Sí? Enrere, flexiono, m'inclino, m'incorporo, flexiono i torno. Vale? Corona. Lo mismo, pero de pie. Cojo goma, me inclino hacia adelante, me estiro, flexiono codos. Sí? Me inclino, flexiono, Sempre que hi hagi tensió al cul i als isquios. Vale? Que aquí no vull que estigueu. Aquí. Vale? Vale, aquest serà el primer exercici, que farem 10 repeticions. Segon exercici, el mateix, però creuem braços endavant. Sí? Anem a ficar fort al tronc. Sí? 10. Tercer exercici. No m'acuerdo. Tercer exercici, obertures. Agafo la goma, positiu material, i vaig fent obertures canviant d'angle. Que tinc peses, agafo peses, estiro braços i vaig canviant d'angle. Vale? Últim exercici, el quart. Flexiones.
I si tinc paret i puc fer-ho a la paret. Si no, agafo goma, estiro i començo el moviment des del pit. Flexiono, estiro braços i torno. Sí? Aquests són els 4 exercicis que farem. Com sempre, no em tallaré en cap moment i tota l'estona us estiré dient què toca fer. L'objectiu són 7 minuts, màxim estris possible d'aquests 4 exercicis. 10 repeticions d'exercici. 10 segons i comencem. Primer exercici. M'inclino endavant, m'incorporo i faig un curt de bíceps. M'inclino endavant, m'incorporo i flexiono colzes. Torno. Endavant, enrere, flexiono. Endavant, enrere, flexiono. Molt bé. 4. 5. Intento mantenir sempre esquena recta. Activo abdominals, en queden 2. Una més. I canvio. Segon exercici, el mateix, però sense material. Creuo braços, m'inclino endavant i torno enrere. M'inclino endavant i torno enrere. Que veig que vaig sobrada. Mans al platell i lo mismo. M'inclino endavant i enrere. Endavant i enrere. Quatre. 3. 2. Una més. Tercer exercici. Obertures. Goma estirada, braços estirats. Obro, tanco. Obro, tanco. Braços sempre estirats. Ho fem 10 vegades, canviem d'angle. Control el moviment. 3. 4. 7. 9. 10. Últim exercici, flexions. Que les puc fer a la paret, les fem a la paret. Que no. Vinc aquí, flexiono, voy y vuelvo. 10 vegades, sí? Pues venga, canya. 1, 2, 4, 5. Estiro bé, braços. 2, una més. I fora, primera sèrie completa. Ens queden 4 minuts, 45 segons. Sí? Primer exercici. Seguimos sin descanso. Objectiu resistència. Agafo goma, m'inclino endavant, m'incorporo i flexiono colzes. Com si anés a buscar la bossa de la compra i la poso a sobre de la taula, quasi. Vinga, vámonos. Són 10. Si hi ha algú que va més ràpid, que faci 12 o 15 repeticions. Queden 4, 3, 2, 1. Segon exercici. El mateix, però creuo braços, m'inclino endavant i vaig enrere. Esquena ben recta. Si no, mans al platell. M'inclino endavant i tiro enrere. Que hi hagi sempre tensió a les cuixes, al cul i les lumbars. Vinga, va. Miro un punt fixe si veig que em marejo. 2, 1. Fora. Anem a per les obertures. Diferents angles, sí. Estiro braços. 1, 2. 4. 6. 9. 10. Últim exercici de la segona sèrie, flexions. Si vaig a la paret,
Si no, aquí. Vale? Fem 10. Vámonos. 2, 3, 9, 10. Ens queden 2 minuts 25 segons. Anem a la tercera sèrie, a veure on estem. Primer exercici, m'inclino endavant, m'incorporo i flexiono colzes. M'inclino endavant, enrere i flexiono. Vinga, va, ens queden 2 minuts clavats perquè acabem segur la tercera sèrie. Queden 3, 2, 1 i fora. Segon exercici, creuo mans o mans al clatell, m'inclino endavant, que hi hagi tensió a l'esquena, les cuixes i torno enrere. M'inclino endavant i torno enrere. No us ho estic dient, però recordeu-vos de respirar. Nas, boca. Em queden 4, 3, una més. Ens queda un minut clavat. Som-hi 10 obertures a diferents angles. Com a 10 minuto. Sense parar i després descansarem. Vamos. 1, 2, 5, 9, 10. Anem per l'últim. 10 flexions. Si puc a la paret, si no el material que tinc. I ens queden 24 segons. Per tant, anem a fer flexions sense parar. Fins que no s'acabin aquest temps, no paro. Som-hi. 15 segons. 10, 9, 8, 7. Perquè això ja ho tenim. 3, 2, 1 i descanso. Vale, 7 minuts sense parar. 3 series y un poquito más. O sigui que de conya. De conya, de conya. Yep. Mensaje de WhatsApp. Descanso 2 minuts, si he de beure aigua, bec aigua. Vale, per ara, 3 sèries, sí? De 3 exercicis diferents. 30 segons de feina, 30 de descanso. Vale? Primer exercici. Em tiro enrere perquè em veieu bé. Primer exercici, es diu Superman. Faré 2 variants, Primera variant, si tinc espai, estic en peus, patada, cama i braç contrari. Vale? Variant 2. El mateix però asseguda. Braç enrere. Vale? El mateix. Segon exercici. Cames fortes. Vale? Anem a ficar bessons. Si estic asseguda, aquí. Si estic dreta, m'agafo un lloc i puntetes. Vale? Sense parar. Tercer i últim exercici, jumping jacks. Aquí. Si estic dreta, lo mismo, pero desplazo un costat, desplazo. Vale? 30 segons de feina, 30 de descanso. Comencem amb el Superman. Corona és la primera variant, jo faig la segona. Vámonos. Braç enrere, estiro bé, no toco l'esquena. Fa feina i controlo el moviment.
15 segons. Si veig que vaig bé, puc agafar peses, el mateix moviment amb les peses. 5, 4, 3, 2, 1. Descanso 30. Següent exercici. Bessons. Vale? Poso més enrere. Queden 15 segons encara. Us recomano sempre que poseu musiqueta vosaltres de fons. Música. Yo os recomiendo que la pongáis, porque si no se hace largo. Tome, puntetas. Si estic dempeus i perdo l'equilibri, em puc agafar qualsevol lloc. Apreto bé bessons. Aguanto, queden 10 segons només. 5, 4... I descanso. Tercer i últim exercici de la primera sèrie, jumping jacks. Vale? Obertura i desplaço cap a un costat. Vale? 15 segons. Aprofiteu aquests 30 de descanso. Vámonos. 30 segons, sense parar. Ara sí que hi ha descans entremig, per tant podeu apretar el ritme quan toquin aquests 30 de feina. 15, anem per la meitat. 5, 4, 3... Descanso. Segunda sèrie. Ens queden 3 sèries. Primer exercici del Superman. Si estic asseguda, vinc aquí, braç i cama contrària. Si estic dreta, patada enrere i aixeco braç contrari. 10 segons. Màximes repeticions possibles en aquests 30 de feina. 30 segons de feina. 3, 2, 1... Vámonos. Apreto bé, que noti que l'esquena i la cadena posterior del cos fa feina. 10 segons. 5, 4, 3... Descanso. Intento sempre respirar bé i controlar el movimiento amb la respiració, no es boca. Segon exercici, bessons i puntetes. 10 segons encara de descanso. Si hi ha algú que estem bé, que comenci ja. 3, 2, 1, i vámonos. 30 segons sense parar de fer bessons. Aguanto, Vámonos, queden 10, 9, 4, 3, i descanso. Últim exercici, que anava ara. Jumping jacks. 15 segons de descans. Cinc, 4, 3, 2, 1, i vámonos. Jumping jacks, 30 segons sense parar. Per això acabaré la segona sèrie i només em una. Vamos, va.
15. 5, 4, 3. Descanso. Última serie, ¿sí? O si no, último minuto está terminado. Se ha cortado. ¿Se me oye mal? De vez en cuando se corta. Un poquito. Ah, Bueno, nada, última serie. vale. Vamos a por el... ¿Sí? 5, 4, 3, 2, 1 i vámonos. Faig patada enrere i braç contrari. Noto que estic fent feina i exercitant l'esquena. Deu segons. Pierna y brazo contrario. Descanso. Què toca ara? Yo qué sé. Bessons. Ay, 15 segons de descanso i vaig a fer bessons. 5, 4, 3, 2, 1 i vámonos. 30 segons. Vamos, va. Canya, canya, canya. Penúltim exercici. Queden 10. 3, 2, 1. Descanso. Últimos 30 de descanso i últimos 30 de trabajo, ja penjats i acabem amb això. ya. Ay, Després fem un bon estirament. Cinc, 4, 3, 1 i vámonos. Ja penjats. Dale, dale, dale. Vamos, ja aguanto 15 segons. Cinc, 4, 3, 1 i s'acabó. Vale, descanso. Ara què tal aquesta? Una altra vegada. Vinga, vámonos. 2 sèries, 2 abdominals, 20 repeticions. Apreto aquí, sí, pujo i baixo. Mans endavant i aguanto 20. Cinc, 4, 1 i descanso. És una mica d'abdominals i quadríceps, o sigui, també us heu de notar les cames. Segon exercici. 20 vegades igual, mans al clatell, vaig a buscar genoll en polze. Sí? Vámonos. Em torno a incorporar, poso recte i faig el moviment. I respiro. 5. Anem per la meitat, 10 més, ens queden 6, 5, 3, 1 i descanso. D'aquests dos ens queda una sèrie més. Sí, però ara descanso 20 segons, fins a 35.
Primer exercici, vosaltres el trieu. O vinc aquí, pujo, baixo cames, o estiro una cama. Vale? 3, 2, 1, i jo faig la segona variant. Vámonos, 20 vegades. Aixeco el genoll, vaig a tocar amb el taló davant i torno enrere. Queden 10. 6, 4, 1, fora. Descanso 10 segons i l'últim de l'últim. Mans al clatell, genoll i polze. Sí? 5, 4, 3, 2, 1 i vamos. 20 vegades. 2, 5, 6. Anem per la meitat. 15, 16, 19 i 20. Perfecto. Estiraments i s'acabó. Vale? Anem a pels turmells. Anem a fer cercles amb els turmells. Molt bé, canvi de sentit. Vale, taló punta, com els turmells, inclús on veu. Taló punta. Poc a poc, Vale, canviem. Segueixo la pota de la cadira i aixeco el braç contrari. Agafo aire, deixo anar. Estiro una miqueta més. Si tinc prou equilibri, amb l'altre braç m'estiro. I canvio de costat. Estiro cap a l'altre costat. Si veig que vaig bé d'equilibri, amb l'altre braç m'estiro el doble. Vale, canvi. Mans al clatell, estiro pit enrere i m'amago. Vaig enrere i m'amago. Vaig 2 més, amb la calma. Vale, de conya. Braç passa per davant. Faig 10 cercles cap un sentit. Mateix braç, canvio de sentit. I canvio de braç. 10 cercles. Canvio de sentit. Vale? Vinc aquí. Apropo l'orella a l'espatlla, l'altre braç, com si volgués tocar el terra.
Vaig apropar més. Canvio de costat, apropo l'orella a l'espatlla de l'altre braç com si volgués tocar el terra. Vale, últim cap a baix. Vale, faig 2 circunduccions amb la calma, a poc. Canvio de sentit i faig 2 més. Flexió, extensió. I anem a fer les 3 respiracions que fem sempre per acabar. Vale? Agafem el màxim d'aire possible pel nas. Quan ja no puguem més, tanquem ulls, deixem anar tot l'aire que tenim per la boca. Em vaig buidant. Quan ja no em queda més aire, torno a agafar el màxim d'aire possible pel nas i el deixo anar per la boca. Un últim, agafo el màxim d'aire. Quan ja no puc més. Molt bé. Ai, Molt bé, molt bé. Ara un altre dimecres més. ai, bueno, Ara ja ens veiem dimecres que ve. si no hay novedad. Què et Si no has castigat avui, Albert?